A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Esquerra a l'Ebre ha volgut remarcar aquest dimecres el seu compromís amb la sostenibilitat. La candidata d'Endavant la Sénia Esquerra, Victòria Almuní, afirma que prioritzarà la nova cultura de l'aigua i la transició energètica, el respecte al territori, l'autoconsum i l'eficiència. Per la seva part, l'alcalde i candidat d'Esquerra, Roquetes, Ivan García, ha refermat la defensa del Delta de l'Ebre i el seu rebuig a qualsevol transvasament del riu, així com a redactar plans locals per fer front a la sequera. Per últim, el candidat d'Esquerra a Gandesa, Joan Aubanell, ha afirmat que defensaran municipis amb energia 100% renovable. Els republicans també aposten per l'impuls de programes per a la rehabilitació energètica, les llars més vulnerables, les comunitats energètiques locals i l'elaboració d'un mapa per conèixer les potencialitats energètiques de cada municipi. En l'aspecte de la nova cultura de l'aigua, el nostre objectiu o els nostres objectius són evitar el malbaratament i incrementar el reaprofitament. I en el camp de la transició energètica cap a energies renovables ens centrarem o ens volem centrar en el respecte pel territori, en la promoció de l'autoconsum i de les comunitats energètiques i en prioritzar l'estalvi i la eficiència. Defensem el Delta i el riu Ebre, rebutgem el transvasament i la interconnexió de xarxes. Defensem la gestió pública del servei i estudiem la possibilitat de la gestió pública del servei d'abastament. Impulsem la redacció, com ho estem fent en molts de municipis, de plans municipals de sequera per fer front a aquest fenomen i aplicar sistemes d'eficiència i d'estalvi. Defensarem municipis amb energia 100% renovable, democràtica i de proximitat. Esquerra Republicana, com a partit ecologista i transformador, estem treballant des de fa temps en la transició energètica. Aquesta és una de les grans apostes dels municipis republicans. Treballem per anar cap a un model energètic renovable, democràtic i de proximitat, que garanteixo a tota la ciutadania l'accés a l'energia a preus assequibles.